ja. Costa, eh? És la cosa que més costa, probablement. Gasta molt. Consumís molt. Jo he sigut professor de ciències. De 5 anys. Formació de professorat. Nou. Dedicant-me i treballant fantàsticament. Una de les primeres coses que abordàvem a l'inici dels cursos era allò que són, podien dir, les idees prèvies dels alumnes, les intuïcions. Perquè si no treballes amb això, les coses que ells aprenen, que ells aproven, ells aprovaran, però continuaran en les idees de fons equivocades. De res, plantejar la veritat. És la cosa més normal del món. És una cosa molt intuïtiva. Saben, però saben si diuen això en classe, suspèn. Per tant, tu què dius? El professor me demana que jo diga que la terra és bona. Jo dic que la terra és bona. Però algú pensa que no. A mi m'han enganyat, ben, per favor. Ja no sé. Un altre nord, ja arriba per abajo. Està bé, això ho estic dient. En taxi, tot això. Va poder dir, vale, no m'ha mirat el sol. En este a la dreta, sí,